Bon dia i gràcies per ser-hi aquí tots i per donar-me l'oportunitat de poder compartir la meva experiència i aquesta estona amb vosaltres. I bueno, em van demanar si podia venir a parlar de l'entusiasme i us he de confessar que en un primer moment no sabia ben bé, ostres, això de l'entusiasme, com ho podia enfocar per poder transmetre's el que jo he viscut, el que jo sento i el que la meva experiència. I llavors, bueno, mica en mica, vaig anar tirant enrere, rebobinant què era el que havia fet i el que jo feia cada dia i com us ho podia explicar perquè, bueno, perquè tot tingués sentit i poguéssim fer, pues, això, una xerrada que no sigui molt pesada, si ho és m'aviseu, i que es pugui entendre bé. Llavors, bueno, primer, la paraula entusiasme. Quan sentim la paraula entusiasme ens pot transmetre moltes coses o cap, o pot tenir concepte... definicions diferents. I us volia dir, a mi, la paraula entusiasme, el que em transmet, el que hi ha darrere d'aquesta paraula, vol dir il·lusió per una cosa, vol dir tenir un somni. També vol dir estimar el que fas, perquè si no ho estimes és impossible treballar, lluitar o persistir en allò en el que vols aconseguir. També vol dir emocionar, emocionar-te tu i emocionar la gent que tens al darrere. Per descomptat vol dir superar-se, vol dir caure i aixecar-se, vol dir lluitar, vol dir totes aquestes coses que un fa quan vol aconseguir alguna cosa. Jo crec que tots naixem amb un desig, amb un somni, amb arribar a una fita, ja sigui a nivell personal, a nivell professional, esportiu, laboral, el que sigui. Crec que tots tenim aquests desigs quan som petits i, mica en mica, la societat, l'entorn o els mateixos els pares, els amics, que ens van dient «Ei, ei, ei, frena, que això és, super, això és molt difícil, si fos tan fàcil ho faria tothom». Va, toca de peus a terra, apa, on vas, que això no ho aconseguiràs mai, tu per això no serveixes. Ens van bombardejant amb missatges de limitants, amb missatges de tu no podràs fer això. Llavors, clar, ens trobem que l'entusiasme, que quan som petits el tenim, pip, pip, què passa quan som petits? Demanem coses als pares i si ens diuen que no ho tornem a intentar, si callem, aixequem. Aquesta persistència, aquesta il·lusió per les coses, al final què passa? L'entusiasme va morint, el nen perdent, perquè, bueno, com que m'han dit que no serveixo, com que això no ho podré aconseguir, doncs per què intentar-ho si no podré mai? Llavors és quan ens trobem davant de persones optimistes, ui, davant de persones optimistes i davant de persones pessimistes. Què passa? Com veieu aquí, ho he classificat en quatre tipus de persones, perquè hi ha persones que són molt, molt optimistes, que tot i que la gent els digui que no podran fer les coses, ells pensen, el millor està per arribar a la vida, m'anirà molt bé, tot m'arribarà. Doncs aquesta gent, què els hi passa? Que esperen que la vida els hi doni les coses i la vida no et dona res. Els jocs de treball o les fites esportives o tot on vulguem arribar ens costa una feina. Per tant, aquesta gent difícilment, si espera que la vida li posi les coses al davant, no les trobarà. I a l'altre extrem trobem la gent molt, molt pessimista, que si m'ho permeteu voldria dir que és la gent que és els acollonits. Els que posen excuses, els que, com deia abans, bueno, com que no ho aconseguiré mai, per què m'he d'esforçar? Ja ni ho intento. S'amaguen darrere les excuses per no moure's, per tant, tampoc aconsegueixen res. I després trobem els pessimistes i els optimistes moderats, que són els que fan accions. Uns per bé, per dir, faig les coses perquè crec en el que faig, crec que m'anirà bé, per tant, ho faig, ho intento, i aquesta gent se'n surt, i a més d'en sortir-se, ho gaudeix, perquè està convençuda del que està fent li portarà un objectiu. I després estan els que són pessimistes, però li veuen les orelles al llop i diuen ui, com no m'hi posi, no me'n sortiré, per tant, vaig a fer coses. Potser aquests estan més moguts per la por i no gaudeixen tant, però s'acaben en sortint perquè fan coses. Llavors, jo volia dir que quan parlem de pessimisme o optimista, sempre parlem, pensem en la imatge del got mig ple o mig buit. Qui veu el got mig ple? Qui veu mig buit? Bueno, doncs està mig ple o mig buit de què? Mig ple o mig buit d'aigua. Però i l'altra part del got? També està plena. Està plena d'oxigen. L'oxigen el necessitem. Llavors, podríem fer un símil en què la part que no es veu és la part nostra interna, la part aquesta que ningú veu de nosaltres, però que és la part que ens impulsa, és la part de la nostra il·lusió, de la nostra passió, del nostre estimar el que fem, del nostre treballar. Per tant, el got sempre està ple. I ara us volia posar un petit vídeo perquè, bueno, veieu en imatges una mica el que és el meu dia a dia i resumir una mica el que he pogut fer. 4, 3, 2, 1... Ha comenzado. Ha comenzado.
Vale, ja us volia explicar la meva... Això. Bueno, us volia explicar una mica la meva història des de que vaig començar en el món de l'atletisme fins que he acabat per poder-vos il·lustrar una mica això que us deia de l'entusiasme, de l'estima, del poder fer o el no voler fer. Jo vaig néixer amb una atrofia del nervi òptic, amb una discapacitat visual, que veia molt poc. I jo em vaig entossudir, encara no sé per què ni com, que jo volia ser atleta de gran. A mi quan em demanaven què vol ser de gran, jo deia que de gran seria atleta. I és el que us deia abans, tot l'entorn, la meva família, els mestres, bueno, tota la gent que m'envoltava em deia que em traies això del cap, que això de córrer no ho podria fer, que no ho aconseguiria, em faria mal, no ho podia fer igual que la resta de nens, que busqués alguna cosa, fes anglès o fes música, que estàs assegudeta i no et passarà res. Doncs jo això no ho vaig permetre. Vaig dir que no, vaig insistir, persistir als meus pares que m'apuntessin a un club d'atletisme, vaig començar a fer atletisme, vaig començar fent cross escolar, això que tots esteu familiaritzats, i em va enganxar. I des d'aleshores doncs, vaig començar a fer cross, 100 metres, fent una mica de tot. Quan tenia 14 anys, vaig anar al primer campionat del món absolut, feia 100 metres, llargada, mica en mica vaig anar pujant de distància, i bueno, als Jocs de Pequín vaig participar en 800 i 1500 metres, vaig fer finalista i era l'eterna promesa, sempre. Aquesta nena quan sigui gran, el típic que se sent. Bueno, els meus pares em seguien dient quan ho deixaràs perquè ja està, ja has fet la gràcia de fer atletisme, ja està, no? Ja ho podem deixar i segueixes amb el que sigui. I bueno, malgrat el que em deien els meus pares, dificultats, això sí, cada dia, i caure i aixecar-se, i caure i aixecar-se, i molts dies arriba a casa plorant i dies d'aquests que tenim tots de dir llenço la tovallola perquè potser tenen raó i no puc fer-ho, però quan es passava aquest mal tràngol i l'endemà, doncs seguia, no, ho he d'aconseguir, jo per dintre meu m'ho deia, ho he d'aconseguir i he de demostrar que puc fer-ho com qualsevol altre. Van arribar als Jocs de Londres i vaig aconseguir medalla de plata en els 1500. Allò que em deien que no podria fer, que mai aconseguiria que ho deixés, per tots els mitjans, els meus pares, fins i tot quan em castigaven sense entrenar perquè m'adonés que allò que no era per mi, on vas, va, deixa-ho ja. Doncs ho vaig aconseguir. La satisfacció que et dona això, primer per tu de saber la feina que has fet que ha valgut la pena, tots aquells esforços, tots aquells dies que has arribat plorant, tot el que has pogut fer, demostrar a la gent que sí que has pogut i dir-los, veus, com sí que podia. M'ha costat, he plorat, he gaudit, he disfrutat, he patit, però ha valgut la pena, ho he aconseguit. Llavors, després dels Jocs de Rio, vaig prendre una decisió, que va ser canviar d'entrenador. Tots aquells anys havia estat amb un entrenador, que era molt bon entrenador, però no s'implicava com jo. Jo sóc una persona que quan vull una cosa, la faig i amb tots els mitjans, i poso tot el que calgui. Prioritzo això per davant de tot, perquè ho vull, perquè és allò que us deia, allò que t'emociona, allò que sents, allò que per dins del teu ànima et diu, ho has d'aconseguir, has de fer jo, perquè t'omple. Ja no escollir-ho perquè sí o perquè a nivell econòmic pot anar bé, no, escollir-ho perquè és la teva vida. Doncs vaig decidir canviar d'entrenador. Volia un equip, envoltar-me d'un entorn de persones encara millor, un entorn enriquidor, que s'impliqués igual que jo, de posar tota la carn a la graella i dir anem a per totes. Doncs vaig canviar d'entrenador, vaig pensar que era el millor moment de prendre aquella decisió a 3 anys dels Jocs de Rio, que seran aquest estiu. Vaig canviar d'entrenador i vaig comprovar que tenint aquest entorn i un entrenador que potser no tenia tanta experiència perquè era un entrenador que acabava de començar, que mai havia tingut a ningú d'èlit, però que s'implicava i que volia fer les coses i tenia aquella il·lusió al darrere d'anem a per totes i si ens equivoquem ja rectificarem, doncs aquell any, que va ser l'any passat, vaig fer 4 rècords del món. I dius, bueno, i ara què? Ui, això ho desmunto avui. Ara què? Ja tinc la medalla de plata als 1500 en uns jocs, que és el més alt que vol assolir un esportista. Tinc 4 rècords del món, en 1500, en 3000, en pista coberta, 5000 i 10000. Ara què? Ara què? Doncs em tocava sortir una altra vegada d'aquella zona de confort, d'aquella zona segura on està tot controlat, tot és molt tranquil, no hi ha cap risc, tot ho tenim. Doncs vaig voler tornar a sortir, perquè aquesta societat ens porta cap a, en comptes de seguir el nostre entusiasme, el nostre desig, les nostres il·lusions, ens porta a un món de garanties,
de jo no faig això si no tinc la seguretat que aconseguiré l'altre. No faig allò si a contrapartida no tinc una ganància. Doncs no, vaig dir, he de seguir el meu cor, he de sortir d'aquesta zona de confort, buscar el risc, buscar aquesta emoció que comporta entrenar tot un temps o fer tot, no sé, un any de feina i que tu jugues en un dia, en un moment, doncs necessitava tornar a sentir aquest risc. I em van dir que als Jocs de Rio es faria la marató femenina, que serà la primera vegada que es fan uns Jocs Paralímpics, i vaig dir, doncs som-hi, anem. I el meu entrenador, però què dius, si fas 1.500, que són 3 voltes a la pista d'atletisme, on vols anar a fer 42 quilòmetres? Helena, és un canvi brutal, que no podem fer això. A més, si estem al 1.500, som subcampions d'uns Jocs, pots anar a lluitar per buscar un rècord del món, ja estàs al podi, ara no, què vols anar? Què vols anar fent una marató? Canvia tot, arriscar-te? I bueno, al final vaig convèncer i vam decidir provar-ho. Vam decidir que si volíem córrer una marató als Jocs de Rio ho havíem d'intentar un any abans, perquè si no sí que era molt risc. I vam decidir aquest any passat, doncs en comptes de preparar el 1.500, anar a començar a preparar la marató, amb tot el que això comporta. Jo, per exemple, el màxim que havia anat a córrer eren 13 quilòmetres, alguna vegada. I de cop em veia que en un mes havia d'estar fent 30 quilòmetres. I 30 quilòmetres que si fossin tranquil·lament. Doncs què em va passar? Vinga, anem a fer 12, a l'altra vegada 15. El dia que em tocava fer 19 quilòmetres vaig acabar plorant i com amb un atac d'ansietat de jo no puc fer això. Era patir. I pensava que realment que no ho aconseguiria. A poc a poc vam fer 20, vam fer 25, vam fer 28, vam anar fent, vaig fer una mitja marató, vaig sortir a la marató de Barcelona a fer un test de 30 quilòmetres, me'n vaig en sortir, bueno, semblava que podíem fer-ho. El meu entrenador havia de córrer amb mi per fer-me de guia, perquè jo fora de la pista d'atletisme no puc córrer sola, perquè no veig els carrers, el circuit com està marcat, no puc agafar els avituallaments. I a última hora, l'entrenador es lesiona, per tant no pot córrer amb mi. La federació em diu que no em paga el campionat del món de marató perquè mai he fet cap marató i em diuen que no confien en mi i que no me'l paguen, que si vull anar me'l pagui jo. Arribem a Londres, bueno, al final aconseguim pagar el viatge, el meu entrenador ve però està lesionat, no podrà córrer. A última hora em trobo sense avituallaments per la cursa. Doncs, bueno, em diu el meu entrenador, intenta anar envoltada de gent perquè et puguin portar i no, com a mínim vagis acompanyada, perquè la primera marató en un campionat del món i a sobre ella es l'havia lesionat, surto a la cursa i al quilòmetre 8 estic sola. Una per davant, totes per darrere. Vale, va ser, ara què faig? Què faig? Em perdré? Hi ha una línia blava a terra que no veig, que em marca el circuit? Què faig? Bueno, doncs segueix i quan m'enganxin penso ja m'enganxaré jo als altres. Passaré la mitja marató, els quilòmetres 30, el 32, no ve ningú. I dic, bueno, ara ja he d'acabar com sigui. I de cop la cursa ens fan entrar per un túnel. Entro al túnel, allà sí que ja no veia res. Dic, ara què faig? Bueno, segueix endavant i si t'estampes amb alguna cosa, doncs és igual, segueix. Segueixo, al final aconsegueixo acabar la cursa, soc subcampiona del món en marató, amb tot el que ha comportat això al darrere, el dia d'abans plorant, amb tot d'inconvenients de que el meu entrenador no podia córrer amb mi. I això, vaig guanyar la medalla de plata i vaig estar molt contenta, però realment del que vaig aprendre, primer va ser de tot el procés de fer la marató, de sortir d'aquesta zona de confort i d'agafar un risc i intentar-lo dominar, tot el que eren problemes, intentar solucionar-los, perquè al final si li donem poder als problemes, ens guanyen ells la partida. El que hem de buscar és anar buscant solucions. I després també em va ensenyar molt que les circumstàncies que t'envolten, el que estàs vivint, en el que a mi em va passar en el dia previst de la marató, però clar, la vida quotidiana ens pot passar en qualsevol moment, qualsevol imprevist, en un moment determinat, sembla que ens pot desbordar, doncs que aquelles circumstàncies no et dominin, no et portin per on elles vols, sinó que tu siguis capaç de deixar-les de banda, de prioritzar el teu desig, de prioritzar el que tu vols aconseguir, intentar anar deixant de banda tots aquests problemes, a mi em va demostrar que podem fer-ho. Inclús tenint inconvenients, inclús semblant superdifícil i impossible en certs moments, perquè és això. Jo durant la cursa anava pensant, Helena, què cony estàs fent tu aquí sola? Enmig de la ciutat de Londres, corrent, arrossegant-te, perquè sentia que m'estava arrossegant. Doncs ho vaig aconseguir i ho vaig poder fer. I ara volia compartir amb vosaltres un petit vídeo que em van fer d'aquesta marató per veure si podeu
sentir el que vam poder sentir nosaltres en un moment tan complicat, però que va acabar tan bé com va ser en un subcampionat del món, que em vaig classificar ja per als Jocs de Rio i amb tot el que va comportar això. Marathon World Championship silver medalist representing Spain, Elena Congost. Well, yeah. Que heu vist el que he pogut aconseguir en la meva carrera esportiva, volia insistir en que no ha sigut un camí de roses, no ha sigut un camí fàcil ni plàcid en cap moment, ni el dia a dia dels entrenaments, ni a les competicions, ni a nivell psicològic. I és això, has de lluitar contra un entorn, contra unes dificultats, contra una societat que el que et diu és que no pots, que t'intenten tallar les ales, i que és un continu lluitar pel que tu vols, perquè al final pensem que la gent que ha pogut tenir èxit, jo que sé, a nivell laboral, a nivell d'empresa, a nivell esportiu, no són gent que tingui sang blava, és gent que, malgrat els hi han dit que no, ho han intentat i han lluitat, i potser s'han quedat molts al camí, que no han aconseguit el que volien, però que si no ho intentem, si no lluitem, si no deixem que aquesta passió que portem dintre ens empenyi cada dia, no sabem què pot passar. Si a mi em diuen el primer dia, Elena, no podràs córrer, dic, vale, pues apunta'm a tocar el piano, és igual, ho deixo. Mai hagués arribat on estic. O una persona que avui en dia pugui tenir una empresa multimilionària, si el primer dia que perd X diners ho deixa, tampoc hagués arribat. I ja us dic, molta gent no haurà arribat, però si ho intentes, encara que no arribis al final, t'enriqueixes, et fas gran, adquireixes uns coneixements de tu mateix, com de l'entorn i de les teves capacitats, que crec que és molt important. Crec que és molt important prioritzar el que ens diu el nostre cor, els nostres sentiments, aquesta il·lusió, el que ens porta, que no tant a una cosa pràctica. És com, jo vull ser metge o jo vull ser advocat, però et diuen, no estudis això perquè aquesta carrera no té sortides. Ves a estudiar una cosa que tingui sortides. Doncs, mira, això que té sortides a mi no m'agrada, jo prefereixo fer el que a mi m'agrada i quan acabi ja veuré si té sortides o no. Doncs és el mateix. En comptes d'anar a les coses fàcils, a les coses pràctiques, a les coses que tenen sortides, potser hem de prendre el risc i molta gent ens dirà que estem com una regadera, que on anem, però potser és important deixar-nos emportar per allò que sentim, allò que volem, allò que estimem i allò que ens agrada. I potser té sortida o no, però serem feliços amb allò que estem fent. Ho farem amb convicció, llavors ho farem amb aquella vocació i amb aquell amor i segur que va bé. Perquè fer una cosa que és pràctica però que tu ni fu ni fa, que no t'agrada, que ho fas per obligació, mira, perquè és pràctic, ho faig perquè sí. Això, per molts calés que et pugui produir o per molt d'èxit, no t'omplirà mai. Mai t'omplirà perquè no ho has desitjat, perquè no ho has volgut, perquè ho estàs fent per entrar en una roda, en una dinàmica, però no et diu res. Llavors sí, hi ha molta gent que té molts calés, hi ha gent que té molt èxit, però són feliços? Alguns potser sí i altres potser no. I també
us volia insistir en el fet de valorar el que tenim. És molt important les petites coses, o no tan petites, però tot el que tenim i tot el que aconseguim i cada pas que fem és important per la nostra, bueno, a nivell personal, la nostra riquesa. Moltes vegades valorem les coses quan les hem perdut, o valorem les coses quan ens adonem que el del costat no les té i diem, ostres, doncs sóc afortunat de tenir-les. Doncs no hem d'esperar això, hem d'esperar a tot el que tenim, a cada moment, de cada persona, de cada cosa, valorar-la. Perquè jo me n'adono, jo puc no veure i puc fer moltes més coses que molta gent que veu perfectament i les envejo perquè veuen, però no pel que viuen. Hi ha molta gent que no fa ni la meitat de coses que faig jo. I això és perquè valoro, perquè gaudeixo, perquè disfruto de tot el que tinc. I vol dir que gaudeixo la meva vida al màxim. De cada cosa que tinc, la intento gaudir. I crec que això és molt important, també. I quan surto, sempre penso una frase i que m'agradaria dir-vos-la, perquè crec que és molt important. I és que si avui no m'he sortit, avui tinc ganes de llançar la tovallola, o ha estat tot que no li trobo sentit, doncs sempre ho penso, que demà serà un altre dia, que cada dia surt el sol, i si no surt, doncs m'encarrego jo de posar-lo, perquè aquesta il·lusió, aquesta alegria, aquesta llum, la posem nosaltres cada dia. I gràcies. Moltes gràcies, Helena. Torn de preguntes, de qüestions, d'aportacions, de telèfons que sonen, qualsevol cosa que vulgueu dir, l'Helena està a la vostra disposició. Vigent que prenia nota d'alguna cosa. Sí. Helena, bon dia. Bon dia. Bueno, puede que hacia afuera no veas mucho, pero hacia adentro estoy seguro que ves más que yo. Quería preguntarte si has podido transferir todas estas experiencias a partir del entusiasmo a otros aspectos de tu vida. Sí, gracias. Yo creo que sin el entusiasmo, sin esta positividad, sin esta energía, esta ilusión de hacer las cosas que me han servido en el deporte, evidentemente las he podido trasladar a todos los ámbitos de mi vida, ya sea en los estudios, en cualquier problema cotidiano. Hay mucha gente que tiene una pequeña dificultad y se ahoga. Se desborda el agua porque no sabe por dónde cogerlo. A mí, este esforzarme cada día, esto superar pasos pequeños o grandes en el mundo del deporte, me ha ayudado que cuando tengo un problema a nivel personal, tomármelo de otra manera, cogerlo, analizarlo, no dejar que las emociones o las dificultades me desborden, ver la parte positiva y poder solucionarlos, porque al final la mayoría de problemas que pensamos que no tienen solución, las tienen. Y es lo que decía, si le damos más importancia al problema que a la solución, el problema gana. Entonces, si lo miramos por la parte positiva, la parte de que tiene que tener solución, lo miramos con calma, tienen solución. Y este entusiasmo deportivo, en todos los ámbitos de mi vida lo he podido trasladar. ¿Más cuestiones? ¿Vol comentar alguna cosa? Yo sí, li volia comentar només una cosa a l'Helena. Clar, una persona que neix amb els obstacles amb els que neixes tu, la teva dificultat visual, amb un entorn familiar que no l'aboca a acabar fent el que ella vol fer, d'on surt aquesta força? És a dir, aquest esperit d'entusiasme, aquesta actitud vital, un diria, perquè l'entorn cultural del teu voltant no t'hi ha afavorit d'entrada, que ho portes pràcticament amb el teu ADN, de sèrie. Aquella persona que no és capaç, o perquè no el té, aquest sentit de l'entusiasme, d'on el pot adquirir? Jo crec que l'entusiasme ve amb nosaltres i que de tots el tenim dintre. El que passa que sí que potser hi ha molta gent que quan té un entorn que no és afavoridor pel que tu vols, doncs ja sigui perquè és una persona que no té aquesta valentia o no té aquesta força o prefereix fer cas als grans o als pares, perquè clar, si ells són els més grans i tenen més experiència, potser tenen raó. També és una mica d'això de portar la contrària, de tenir molt clar el que vols. Tenint també molt present que serà difícil, perquè en cap moment
he tingut les coses fàcils i potser molts de nosaltres, dels que estem aquí avui, no tenim res fàcil i ens hem de treure les castanyes del foc, però és aquesta força interior, aquesta capacitat de tenir un somni i dir, he d'anar per ell, sigui com sigui. Jo crec que és una força interior que tots tenim i que val la pena escoltar-la i per un moment prendre aquest risc de dir, vaig a per ella. Jo crec que simplement és això. I que la tenim tots. I que aquesta força interior la tenim tots. Sí. Sí, el que passa que està amagada. Hi ha gent més valenta o que ha tingut les coses potser més clares o ha tingut aquesta capacitat de no escoltar l'entorn, que és molt difícil perquè tots són influenciables, però jo diria que l'entusiasme el tenim tots. Si tots busquem el nostre somni o el nostre objectiu, encara que no l'haguem perseguit mai, però el tenim, aquella il·lusió de dir m'hagués agradat tal cosa però no l'he aconseguit, o si no hagués estudiat això m'hagués agradat arribar a tal... Si busquem aquest somni, aquest objectiu que tenim tots dintre amagat, segur que també trobem aquesta força interior. Seguríssim. Elena, ¿ha tenido algún ejemplo inspirador, alguna otra persona de referencia? No. sí que he tenido personas a mi alrededor que me han enseñado a luchar, pero no porque ellas hayan luchado, sino porque han intentado que yo no luchara. Entonces, el hecho de que alguien no confíe en mí o alguien me diga que no puedo, esa gente me ha enseñado a que si lucho, puedo conseguir las cosas. He tenido ese tipo de gente y también he tenido imagen de gente, pues en mi caso, atletas, que yo quería llegar a ser como ellas. Y entonces ha sido un juntar la gente que no confiaba en mí, los que me decían que no lo hiciera porque no podría y que yo quería llegar hasta a ser como esa persona, lo que ha hecho que yo tenga esta filosofía, estas ganas de trabajar y esta ilusión, pero no porque alguien a mi lado me haya dicho, venga, va, que vas a ser como yo, no. Yo no sé si tenía una pregunta, pero sí una reflexión que me sembla interesante. Cuando hablabas de que decidieses cambiar de entrenador, seguramente una persona con los resultados que has obtenido podría haber buscado algo que... doncs hagués acreditat doncs, molt rendiment i en canvi el que valores és una persona doncs, que et mereix confiança, que confia en tu i que comparteix amb tu segur que els objectius i una il·lusió. Però em sembla que això a l'hora de construir un equip és un valor molt important. Potser no cal buscar qui és el millor o els millors, sinó aquells amb qui tu pots realment compartir el projecte. Però, a mi em sembla una sàvia decisió. Exacte, jo al llarg de la meva carrera esportiva he estat a les mans de diversos entrenadors perquè primer vaig començar en un club, després vaig estar uns anys a la Blume, després vaig passar al CAR i vaig haver de tornar a canviar d'entrenador, un cop al CAR això vaig tornar a decidir canviar d'entrenador i abans de prendre aquesta última decisió vaig reflexionar i vaig tenir molt clar això que dius. Jo havia estat amb 3 o 4 entrenadors, tots d'ells amb un nom destacat en dintre del món de l'atletisme a nivell nacional. Havien tingut dels millors atletes en aquell moment o feia anys i com que tenien aquest bon nom, tothom volia anar amb ells. Però no sé si és perquè aquests entrenadors portaven molts anys o havien tingut molts atletes a les seves mans o pel que fos, aquests entrenadors que tenien molt prestigi però no tenien aquesta xispa d'il·lusió, de motivació, de renovar-se dia a dia, d'estar al peu del canó. No. Era gent que més aviat estava doncs, apagada, acomodada en el seu lloc, perquè com que ja tenien prestigi, doncs ja els estava bé amb el seu sou. I a mi això no m'acaba de convèncer. Jo crec que, i és el que vaig fer, vaig apostar per una persona que feia poc que havia acabat la carrera d'INEF, una persona que és boja de l'atletisme, boja de l'esport, que estava disposada a posar-ho tot, a conèixer coses que en aquell moment no coneixia, però anar-se renovant, anar aprenent, i estava disposada a estampar-se i a rectificar si calia les vegades que fos, i estar cada dia al peu del canó. I crec que bé, al final vaig encertar, perquè és això, crec que és més important algú que està motivat, aquell que té aquest entusiasme, aquestes ganes de fer les coses, que no algú que ja té aquests coneixements però que ja va de baixada.
perquè tenir un equip amb ganes, amb il·lusió, és el millor equip que podeu tenir mai, perquè si aquesta persona s'equivoca, però s'equivoca perquè no sap, però està disposada a aprendre, tothom podem aprendre i tots hem tingut un principi a la nostra carrera en l'àmbit que sigui. Aquesta és la gent que te'n sortirà i aquesta és la gent que va bé tenint un equip, perquè l'equip surt endavant sempre. Bueno, doncs, deixem aquí. Moltes gràcies. A vosaltres. Ara quan et veiem per la tele, sàpigues que els Jocs de Rio tots estaran pendents de tu. No, si no, volia posar en valor una mica. Hem vist les imatges de l'Helena corrent per els carrers de Londres. Clar, un veient, bueno, doncs veu una atleta corrent per els carrers de Londres, però quan un pensa que quan estàs corrent no hi veu més enllà de quants? 10 metres? 15 metres? I quina és la teva capacitat visual? I per tant, quina és la quantitat d'entusiasme que vas haver de posar per poder competir en una cursa, la que em deia abans, pràcticament no es va poder habituar allà, perquè cada vegada que corria, com que no hi veia bé, doncs es passava de llarg les ampolles d'aigua. Posem-nos per un moment en aquesta situació, d'anar corrent, jo corrent pel carrer de Londres, ja em perdo, tampoc m'hi veig molt, però m'hi veig. Però imagina't sense veure-t'hi, a més, no caminant, sinó corrent. Vull dir, una miqueta sí que volia posar en valor tot això, i no sé si volies afegir alguna cosa més. No, que moltes gràcies. Va, doncs vinga.